Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta setmana vull continuar fent cosetes fàcils que les pugui fer tothom. Llavors, el que he pensat fer és aquest estoig. És un estoig molt fàcil, en acabat us donaré les mides del patró perquè sapigueu com fer-lo i com cosir-lo és facilíssim, ja veureu. Vinga, comencem! Necessitarem el patró amb les mides que ja us he donat, una cremallera i una roba colxada. Marcarem el patró a sobre de la roba colxada i el retallarem. Passarem l'overlock pels dos costats més llargs. Posarem la pata de cremallera. Posarem la cremallera del revés i farem un repunt de punta a punta. Ara farem el mateix per l'altre costat. Fixeu-vos bé com ho faig. Ara tornem a posar la pata normal. Ara rematarem les dues puntes de la cremallera perquè no se'ns obri. Abans de continuar cosint, no oblideu deixar obert una mica la cremallera perquè així podeu girar-lo. Ara cosirem aquestes dues puntes planes. Fixeu-vos bé. Ara passarem l'overlock per les dues puntes que acabem de cosir. Ara, per acabar el nostre estoig, només ens falta cosir les 4 cantonades. Subjecteu-vos-lo així d'aquesta manera, tal com domina la cremallera. Ara cosirem els 4 costats i després passarem l'overlock. Ara ja tenim les 4 cantonadetes i pel forat que hem deixat abans podrem girar-lo. I d'aquesta manera ja el tenim acabat. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al canal de YouTube.